Som la CIMC, l'Associació Catalana d'Intèrprets de Música Clàssica. I en aquest vídeo volem anunciar el guanyador del Premi AI de la primera edició de l'Impulsa 5, el nostre cicle de nous professionals. Els 5 candidats han estat Xavier Ricarte, piano. Laura Peribáñez, violoncel. Ana Parejo, saxo. Bernat Buzzi, clarinet, I Miquel Muñiz, violí. el nostre jurat, format per Alfons Reverter, Emili Brugalla i Erika Wise. Ha trobat el nivell tan alt que ha decidit donar no un, sinó 2 premis ex aequo. 2, 2, Sí, 2. els guanyadors són Bernat Buzzi I Miquel Muñiz. amb 2 rebran 1.000 euros en metàl·lic i diverses actuacions per Catalunya. Moltes felicitats! Moltes felicitats. felicitats.